La Sala Fortuny del Centre de Lectura acull fins al pròxim 15 d'octubre el millor fotoperiodisme del Camp de Tarragona. Es tracta d'un recull de 40 fotografies presentades a la segona edició de la categoria de fotoperiodisme dels Premis Manya i Flaquer de Periodisme, impulsats pel Col·legi de Periodistes i l'Ajuntament de Torredembarra i la col·laboració i patrocini del Port de Tarragona i Repsol. La mostra, que ja ha estat vista per més de 1.700 persones al Port de Tarragona, repassa amb imatges els fets més destacats que van passar a casa nostra entre el setembre del 2020 i l'agost del 2021. Destaquen, entre d'altres, els estralls del temporal Filomena, l'incendi a la Conca de Barberà, el retorn de l'activitat castellera o les rutines adoptades durant la pandèmia. Dues de les imatges finalistes, obres de Carles Esporrín i T. Gerg van der Meulen, estan fetes a Reus. La pròxima edició del Premi tanca la recepció d'obres a mitjans d'octubre. És molt important explicar les històries, però sense una bona imatge és molt difícil poder explicar una bona història. Per tant, tenir aquest reguitzell de fotografies, de grans fotografies de companys i companyes fotoperiodistes del Camp de Tarragona, la majoria, però en qualsevol cas que han treballat periodísticament aquí al Camp de Tarragona, jo crec que és un goig. Ens permet també tenir aquesta perspectiva una mica global, d'obrir el context de tot allò que passa durant un any, que moltes vegades, ho deia la Montse, ara perdem la perspectiva. Ara, repassant aquestes imatges, i aquests dies repassant aquestes imatges, un és conscient de tot el que hem viscut i que moltes vegades ho vivim tan ràpid que ens costa fins i tot ser-ne conscients. No? Però sobretot això, posar en valor la feina que fan els fotoperiodistes, fer-la arribar a la societat, i quin millor lloc a Reus que el Centre de Lectura i aquesta sala preciosa.